Li pregunto per la salut, tot i que el veig molt bé. Estic molt bé, Andreu, gràcies a Déu. Perfecte. Troba bé? Troba molt bé, sí. Hem de perdre la salut per donar-nos del que tenim? Sí, has de trobar-te malament per donar-te compte de la riquesa que és tenir bona salut. I no només per això, sinó per donar-te en compte de la necessitat que un té d'aprofitar tots i cadascun dels minuts de la vida, saborejar-los amb la família, fonamentalment, i amb els amics. Quan te dona la sensació de que alguna cosa no pot anar bé i tu sents l'angoixa de que el que tens pot portar-te a l'altre món, t'asseguro que repasses la vida i surts amb una conclusió que és la que acabo de definir. Saborejar cada segon de la vida, fer-ho amb intensitat amb la família i amb els amics. Avui és avui. Avui és avui. Diuen que és molt important tenir, lo millor tenir al món és un amic metge i un advocat. Bé, jo tinc la dona advocat i una germana metgessa, per tant, en aquest sentit estic ben cobert. Tinc el meu sogre advocat, tinc dos cunyats més advocats. Bueno. Sí que estic molt ben cobert. Està ben emportat. I a més tinc amics de bo, metges importants del país, per tant, estic molt ben cuidat. I que se ho estimen. A sortir, vostè se'n refia del senyor Zapatero? No massa, perquè l'experiència amb ell, a partir sobretot de la relació que va tenir en el seu dia, com és públic i notori, l'actual president de la Generalitat, doncs va acabar com va acabar, i per tant doncs tenim una experiència amarga. En el dia a dia jo he de reconèixer que els acords que arribés més o menys els va complir, no? Però és evident que en la seva acció política, més enllà de la relació bilateral amb en Duran o amb Convergència i Unió, doncs ha demostrat que no és una persona de fiabilitat. I per què li demanen al senyor Zapatero que concreti la seva aportació a Catalunya? Bueno, perquè en aquests moments nosaltres hem guanyat unes eleccions, hi ha un dèficit públic fins i tot superior al que ja ens havien dit a les darreres hores al transferir el poder l'anterior tripartit a l'actual govern de Convergència i Unió, del 2,4% del PIB que hi havia el 24 de novembre hem passat al 3,6%, això són molts diners, i per tant hem de poder resoldre aquesta qüestió. Com l'hem de poder resoldre? Com que l'Estat deu diners a Catalunya, els deu, ja sigui per aplicació de l'Estatut en matèria d'inversions, en infraestructures, és a dir, en obres públiques, ja sigui pel que fa referència a un fons que el nou sistema de finançament estableix, que es diu Fons de Competitivitat, per ser Catalunya una comunitat competitiva, doncs té un premi. Altres comunitats existeixen altres fons dels quals els afavoreix. A nosaltres l'únic fons que ens afavoreix és aquest també, per això ens deuen uns diners, perquè creiem que ens podrien ajudar transferint-nos la propietat de tots els edificis on ja instal·lats els hospitals. Nosaltres els gestionem, Vallebron, Bellvitge, etcètera, etcètera, però no són propietat nostra. Per tot això creiem que ells han de pagar el que ens deuen i amb això podríem resoldre el requisit per complir el dèficit que ha de tenir Catalunya per anar tirant endavant. Vostè és dels que creuen que el senyor Zapatero se n'anirà abans d'hora? És poc important el que jo cregui. Jo crec que no se n'anirà abans d'hora i tinc dubtes sobre si serà candidat o no. Més aviat m'inclino a pensar que no serà el proper candidat, però reitero, el que jo pensi no serveix de res, ni crec que tampoc hàgim de perdre molt de temps. El país té problemes molt més grans de la successió d'en Zapatero. Jo ja sé que hi ha gent que té ganes que marxi, gent que n'està tip, jo també n'estic tip, la qual cosa no vol dir que sigui favorable que vingui el PP i menys en majoria absoluta. Jo crec que les majories absolutes mai han anat bé per Espanya ni a Catalunya, molt menys encara, no? Però sí, ja sé que hi ha molta gent que no li agrada el que està fent en Zapatero i, per tant, molta gent que voldria que marxés. Jo crec que acabarà la legislatura i possiblement que no es tornarà a presentar. Però vaja, tenim altres problemes que no aquest. Segurament vostè l'altre dia es va trobar amb el senyor Zapatero. No sé si pot parlar del que van parlar, o es pot saber del que van parlar, o això és un secret de sumari. No. Van parlar... El motiu principal de la reunió, que estava prefixada, l'havíem de celebrar el 10 de gener, però jo vaig haver d'anar al Líban a visitar les tropes espanyoles al Líban, i per tant no va ser possible. Era per parlar de la reforma de pensions, per explicar-me ell com el govern volia enfocar aquesta reforma de pensions. Una reforma que sé que molta gent deu estar preocupada, que dic clar que tot aquell que està cobrant una pensió, que està en vigílies de jubilar-se, que té 63 anys, 62 anys, no li implica amb ell aquesta reforma. És sobretot una reforma pensada pels que tenen menys de 50 anys, bàsicament. És per intentar garantir el futur de les pensions, perquè hi ha un fet que entendrà tothom. Les pensions a Espanya es paguen a partir de les cotitzacions de la gent jove, paguem la pensió de la gent gran, de la
que aporta el que treballa, paguem aquell que ja no treballa i que justament i merescudament, a través del llarg de la seva vida laboral, s'ha guanyat la pensió. Clar, si cada cop treballa menys gent perquè neix menys persones, perquè demogràficament anem amb una tassa molt baixa i, a més, per raons de la salut, de tot el que hem millorat amb qualitat de vida, cada cop hi ha gent que viu més anys, vol dir que cada cop hi ha més gent que cobren pensió i cada cop hi ha menys gent, menys persones que paguen perquè puguin cobrar la pensió als altres. Això de continuar d'aquesta manera seria insostenible. Per tant, per garantir les pensions dels que avui contribuïm, doncs es fa una reforma, de la qual pots discrepar, però que era necessària, segur. I en aquest sentit vam parlar d'aquest tema. Vam parlar del que m'acaba de preguntar vostè sobre les finances de la Generalitat. Vàrem parlar d'Europa, jo sóc un gran europeista, i fixi's, Europa ha patit i pateix la crisi financera. Quan van intervenir Grècia, l'euro va trontollar, que és la nostra moneda, per tant, això ens afecta molt a les nostres butxaques. I jo sóc conscient de que l'euro no resistiria una altra batzacada financera com la que ha viscut aquests darrers mesos si no es reforça i hi ha més Europa. És a dir, tenim una moneda única, però no hi ha una política econòmica única. En un país hi ha un impost de societats, en un altre hi ha un altre impost de societats. I els alemanys, que estan tips de pagar, diuen, escolta'm, si jo he de continuar pagant el fòrum de rescat per Irlanda, que l'economia ha caigut, escolta, jo no vull que Irlanda em competeixi amb un impost de societats més baix, per tant, harmonitzem l'impost de societats. Vam parlar d'això també i d'alguna altra qüestió que ara no em ve al cap. I al sortir vau tenir la sensació de que us havia pres la cartera o no? En aquesta conversa no. Jo procuro que no me la prenguin. No vol dir que no me l'hagin pres més d'una vegada i segurament me la continuaran prenent en el futur. Però procuro que no me la prenguin. I en aquesta conversa no, perquè no vam arribar a cap acord i per tant no em va prendre la cartera. Jo tampoc vaig intentar prendre la seva, quedi clar. I en cap moment li va dir, escolta, tu el que hauries de fer és donar un pas i anar-te. No. I vosaltres ja ens arreglarem. Vaig estar tentat de preguntar-li què faria, no? Ara, sobre això que vostè pregunta, jo ho he dit en públic. El mes de maig, nosaltres, i molta gent ens va criticar, vàrem, a través d'una abstenció nostra en una votació, a la reducció del dèficit públic, vàrem fer possible que es guanyés la votació de convalidació d'un real decret d'en Zapatero. I molta gent, especialment la del PP, va dir vosaltres esteu ajudant el Zapatero, que continua, etc etc. Aquell dia jo vaig dir, escolti'm, senyor Zapatero, avui ajudem, no l'ajudem a vostè, ajudem Espanya en el seu conjunt. Perquè si no fem el que ara està vostè proposant, que és Brussel·les i el Fons Monetari Internacional qui li ha dit a vostè que ho faci, perquè fa 4 dies negava que calgués fer-ho, si no fem això, la nostra economia serà intervinguda com la grega. I aquí els pensionistes es queixen amb raó de que se'ls ha congelat la pensió, però a Grècia se'ls va baixar 26 punts la pensió. I els funcionaris es queixen ja amb raó de que se'ls ha baixat 5 punts el sou, però a Grècia es va baixar 16 punts el sou. Per tant, per no arribar a aquella situació, vam donar suport. Però vaig dir, escolti'm, vostè el que ha de fer és fer les reformes que queden pendents, pensions, sistema financer, sector energètic, perquè l'energia és molt cara i això també resta competitivitat a les nostres empreses. I un cop hagi fet això, vostè convoca eleccions anticipadament. Per tant, el mes de gener, a l'actual mes de febrer, convoca eleccions. No me'n va fer cas, té dret a no fer-ho, i a més va trobar dos socis que li han aprovat els pressupostos i que li donen suport parlamentàriament, que són el Partit Nacionalista Basc i Coalició Canària. Per tant, jo ja hagués desitjat que a hores d'ara estéssim en campanya electoral, un cop, però, resoltes totes aquestes reformes, que ara està fent, però les fa tard i, en algun cas, no prou bé del tot. I que és precisament el que Europa li està demanant. És el que Europa demana. Ell diu, i té raó, quan se li diu, vostè fa això perquè Europa li imposa, diu, ei, jo també sóc Europa, per tant, jo també sec a la taula de decisions d'Europa i, per tant, jo també ho acordo. Per tant, no m'ho imposa Europa, sinó que jo també m'ho autoimposo. Bé, és un recurs dialèctic del president Zapatero, però no ens enganyem. El que ara fa és el que no volia fer fa un any i mig, fins i tot en alguns casos fa 6 mesos. Per tant, si ha fet una reforma laboral, que per cert no ha aprofitat prou, perquè hem d'intentar entendre d'una vegada per totes, cosa que és el contrari del que està fent el govern socialista, que per crear feina no hi ha altra manera que ajudar els autònoms i els petits i mitjans empresaris, sobretot. Una multinacional està molt bé, però Yamaha ara acaba de plegar una factoria, o plegarà, de 400 empleats. En el seu dia es van fer molt contents, tots vam aplaudir que Yamaha vingués, i tant de bo vinguin moltes Yamahas. Però atenció, la Yamaha de Thor
avui pren la decisió d'instal·lar-se a Catalunya, crear 400 llocs de treball, i d'aquí un any, dos, tres o quatre, un senyor que no coneguem des de Tòquio o des de Frankfurt o des d'allí on sigui prendrà la decisió de tancar aquella planta. L'autònom, el treballador del país, el de la cafeteria del costat, el de la botiga de la perfumeria que té vostè aquí a la cantonada, etc, etc, el petit taller, el petit empresari, aquest només s'acomiada quan no té altre remei. Coneix els seus treballadors, vida i miracles, pot ser que sigui padrí de boda d'un d'ells o de bateig del fill o filla d'un d'ells. Per tant, aquest només s'acomiada quan no té altre remei. Aquest és el que hem de recolzar. Aquest és el xip que ha de canviar en Zapatero, perquè ell diu, no patiu, hi ha crisi, però socialment nosaltres protegim i paguem l'atur. La millor protecció d'una persona no és pagar-li l'atur per no tenir feina, és donar-li feina. Perquè, a més, això ens costa molts diners. I, a més, no tothom en fa un bon ús de l'atur. I a vegades hi ha gent, i vostè ho sap, que cobra l'atur i al mateix temps fa un altre treballet i crec que no m'hi ha submergida, que no paga impostos, però està fotent, em perdó l'expressió, aquell petit empresari autònom que sí paga impostos. Per tant, el que hem de fer és crear feina. I amb això sí que, avui per avui, en Zapatero, malgrat que jo m'he cansat de fer propostes concretes, puntuals, no hem pres ni una sola mesura a curt termini per crear feina. Hi ha d'altres empresaris que no són el senyor Botín, el senyor Fainé. Evidentment, és aquest altre jarça d'empresaris que jo dic. Fora bo que d'una vegada el govern espanyol reconegués la tasca que fan els petits empresaris i no que els miren com si fossin fugitius de la llei. I, escolti, el país és el que és i tira també amb l'esforç dels empresaris, el que té 8, 10, 20 o 30... No, tira també, no, tira gràcies, bàsicament, tira gràcies aquests, a aquesta gent. Perquè després els altres grans empresaris, als que vostè fa referència, si fan negoci és per aquests petits i mitjans empresaris. Tota l'empresa és important, tota l'activitat productiva és important, tota l'economia productiva, tot allò que no sigui el pelotazo és bo, tot allò que sigui fruit de l'esforç és bo. Però, atenció, la base, perquè després altres guanyen molts diners, és el petit, mig empresari, l'autònom. Els autònoms, tenim més de 500.000 en el nostre país, pengen moltes famílies, aquests pugen i baixen la persiana, i aquests ni són considerats empresaris ni són considerats treballadors, i aquest és el gran col·lectiu sacrificat del nostre país. La cancillera Angela Merkel ve demà a Madrid, ve precisament a parlar amb un cap d'estat, com és el senyor Zapatero, que va fer campanya contra ella també, quan les eleccions de l'Angela Merkel. Què ve, a fer-s'hi la foto o...? No, s'ha de ser just, a mi m'agrada dir les coses com són. Hi ha unes reunions bilaterals que es fan una vegada a l'any entre Espanya i governs determinats. Hi ha Espanya-Portugal, Espanya-França, Espanya-Marroc, Espanya-Alemanya, i aquesta és una reunió que obeix aquests contactes bilaterals que de manera estable es mantenen entre els governs. Una vegada es fa la reunió a Berlín o a Alemanya i una altra vegada es fa la reunió a Espanya. I ara tocava fer-la a Espanya. El que passa és que és cert que ve en un moment econòmicament molt important, perquè, com deia abans, al final els alemanys són els que paguen, no? I Alemanya també és el que li ha dit a Espanya, escolta, vostè, si no reforma el seu sector financer, vostè, si no reforma la seva, l'àmbit laboral, la reforma laboral, vostè, si no reforma les pensions, no compti amb que jo autoritzi en el seu dia que hi hagi bons a nivell europeu, és a dir, deute europeu en lloc de deute per país, etcètera, etcètera. També en un moment molt important, però no ve a vigilar o a controlar el govern de l'Estat, en aquest cas presidit per en Zapatero. És conseqüència d'aquesta reunió bilateral. És veritat que el Zapatero no només va fer campanya contra ella, sinó que quan va guanyar al Congrés dels Diputats, i jo vaig ser l'únic diputat que li va recriminar, perquè sóc amic de l'Àngela Merkel, perquè és de la meva família política social cristiana, quan ja havia guanyat, va menyspreuar-la en el Parlament espanyol dient que havia guanyat per poc. I jo vaig sortir i dir, escolti, vostè acaba de dir una cosa que en el seu dia vostè l'haurà de menjar, perquè està parlant de la presidenta de la cancellera del país més important d'Europa, com és Alemanya. Però una de les coses, diuen que una de les coses que ve a dir-li al senyor Zapatero, que no sé al sindicat com se'l prendran, és treure o separar el que és l'IPC de pujar els sous dels treballadors. Jo en soc partidari d'això, no perquè ho digui o no ho digui la senyora Merkel. Jo crec que cada cop més hem de lligar salari amb productivitat. Perquè lligar salari amb IPC, primera, pots ajudar a crear més inflació, és a dir, a la vegada crear més cost de la vida, per tant, és un cercle viciós. I segona, jo crec que és de cajón, que quan més produeixis, més ben pagat has d'estar, no? I un dels problemes de la nostra economia és que no és prou productiva i, per tant, no és prou competitiva. També hi ha altres motius que no tenen res a veure amb el salari. Atenció, que no són responsabilitat dels treballadors. Ni aquesta tan sols és responsabilitat dels treballadors. És un sistema nou que hauríem d'implantar, però és que aquesta crisi financera ens hauria de fer entendre tots que hi ha un abans i un després. Hem viscut com a rics i no som un país ric.
i hem estirat més el braç que la màniga. Aquí durant molt de temps, tots, escolti, una part de la meva família també ho ha fet, no? Quan va tocar quatre calarets perquè va morir la mare de la meva esposa, etc., on els invertides? En borsa? No. Comprant un parell de pisos, perquè sabies que era la manera de guanyar diners. Hi ha molta gent que, afortunadament o desgraciadament per ells, no ha pogut comprar ni un pis, ni dos pisos, ni intervenir amb això que dic, que jo que responsabilitzo tots. Però tots, més o menys, exceptuant moltíssima gent que no arriba ni a viure amb dignitat, pobra, doncs no hem fet bé les coses. I aquest no és un país ric i no en sortirem sense sacrificis, sense treballar més i millor. Per tant, hem de lligar en el futur, jo crec que sí, salari amb productivitat. Bueno, jo crec que una de les coses bones, si alguna cosa bona pot deixar la crisi, és aquesta. Hem viscut per sobre de les nostres possibilitats i això ara ens farà valorar el que tenim i el que podem arribar a tindre. Però tot degut a l'esforç i al treball de cada un. No ens en sortirem si no recuperem valors que han estat la base d'aquest país. Valors com l'esforç que vostè acaba de... Un altre valor que no es té en compte, però que és molt important, el de l'autoritat. És a dir, a Barcelona hem vist moltes vegades manifestacions en la que la policia, perquè estava en mans d'un conseller d'una determinada ideologia política, doncs s'inhibia. A Barcelona fa temps que és caldo de cultiu de tots els antisistema d'Europa. No pot ser. A la família, a l'escola, a la societat, l'autoritat és fonamental. No barregem. Ja sé que hem estat morant molt temps visquent sota el franquisme i allò era autoritarisme, però autoritat és compatible amb democràcia i sense autoritat no hi ha llibertat. Per tant, la democràcia té l'obligació de garantir mitjançant l'autoritat la llibertat dels ciutadans. Per tant, valors com l'esforç, la feina ben feta, treballar més, autoritat, tot això és fonamental a l'escola, a la família, a la societat. Vostè sí que parla bé, no sé com no el van acollir president del govern. No parlo bé. Senyor Duran Lleida, no li dic com d'això. El que sí pot dir-li és el que dic, que ho sento. No sé si parlo bé o no, però surt d'aquí. S'explica perfectament, s'entén, i a més veu que no hi ha demagògia en les seves paraules. Escolti'm, tornem a casa nostra. El senyor Artur Mas, el proper dilluns, em sembla que o dimarts, va a Madrid a parlar amb el senyor. Dilluns, a parlar amb el senyor Zapatero. Vostè li ha preparat aquesta entrevista. Per què ha d'anar? No, jo no li he preparat. Primera, ells s'han trucat per telèfon, és lògic, és a dir, el president Mas ha anat a veure en primer lloc el rei, que és el cap de l'Estat, i en segon lloc el president del govern, que és el senyor Zapatero. És una visita obligada de cortesia. Però al mateix temps, òbviament, hi ha problemes entre el govern que presideix el senyor Zapatero i el govern que presideix el senyor Mas. Abans vostè em parlava i jo li contestava sobre el tema de les finances de Catalunya. Per què ens ha d'ajudar el govern de Madrid? Jo li explicava les raons i el marc legal del qual derivava la necessitat d'ajudar-nos al govern de l'Estat. Bé, hi ha altres qüestions pendents també. Per exemple, nosaltres volem, ara que està obrint-se un procés en el si del govern de l'Estat sobre privatització dels aeroports, volem intentar que Catalunya sigui determinant en la gestió de l'aeroport de Barcelona i també en els de Girona i de Reus i Sabadell, però Barcelona és bàsic. Per què? Perquè si tenim un bon aeroport que ens permeti arribar arreu del món, és un factor no només d'atenció turística, sinó també d'activitat econòmica. Per tant, també parlarem o hauríem de parlar d'això. Ara, què parlaran ells dos? A mi m'agradaria que algun dels aspectes que hem esmentat com el tema financer d'aquí el dilluns el poguéssim encarrilar, perquè si la reunió comença discrepant i barallant-se, no començarem bé les relacions. Per tant, la feina nostra és intentar que això pogués anar bé dilluns. No serà fàcil, quedi clar. Bueno, vostè ha de fer d'intermediari i dir-li, escolta, ja la vas cagar una vegada, donant-li la porta a la boca amb Mas, ara tracta'l bé. Però, de qualsevol manera, quin país tenim els catalans que estem orgullosos de tenir un país com Catalunya si el nostre president ha d'anar a Madrid a plorar que li deixin dubtar-se? Bueno, plorar no. Anem a demanar, a exigir que ens deixin endeutar-se. És a dir, el que passa és que per poder-nos endeutar hi ha unes condicions, i és que el nostre dèficit sigui un i no tan elevat com ara. Per tant, per poder-nos endeutar, i l'Estat té l'obligació de permetre'ns que nosaltres ens puguem endeutar, emetre deute pública, hem de baixar el dèficit públic que tenim ara. I per baixar-lo no és quan plorem, però sí exigim amb fermesa allò que abans explicava ens deu l'Estat. Quin país és? No som un país independent. Som un país que forma part del context de l'Estat. I, per tant, hi ha una altra opció, que és la independència, de la qual vostè sap que jo personalment no en participo, respecto molt i admeto el coratge de la gent que participa en la independència. I cada cop he de dir que hi ha més gent que sentimentalment potser se sent més inclinat perquè veu que de l'altra banda no se'ns tracta prou bé. Ho entenc perfectament, però jo no en soc. Ara bé, com que no hi ha independència, independentment del que sigui jo o no sigui jo, com que no hi ha independència i Catalunya forma part del conjunt de l'Estat espanyol, doncs hi ha un govern de l'Estat del qual, òbviament, en depenen moltes decisions i hem d'anar a tractar-les amb ells.
però aquests dies hem sentit que fins i tot hi poden haver-hi problemes per pagar la nòmina dels treballadors del govern de la Generalitat. M'agradaria deixar molt clar, especialment dirigint-me als que són treballadors i treballadores de la Generalitat, que estiguin tranquils, que el govern de Convergència i Unió no permetrà en cap moment que arribi un final de mes que no puguin cobrar la nòmina. Per tant, tranquil·litzar. La situació no és bona, òbviament, ja ho hem explicat per activa i per passiva, no es van fer les coses abans i, a més, també hem de ser justos. Vull dir, hi ha una part de responsabilitat que no tot és del tripartit. El tripartit crec que no va fer bé les coses, han gastat més del compte, han estirat de manera especial més el braç que la màniga, i posaria molts exemples, però més enllà d'això, com que cal ser justos, si no la gent no ens accepta les nostres paraules i creu que som uns demagogs, home, hem d'admetre que el tripartit, en funció de la situació econòmica, també li van baixar molt els ingressos, perquè si esperava ingressar 100 per activitat econòmica, com que l'activitat econòmica ha baixat, han ingressat molt menys. Per tant, això també s'ha tingut com a punt de referència al que ha passat aquests anys. I vostè quan creu que Catalunya podria arribar a gestionar els seus impostos? Bé, això és la proposta que fa Convergència i Unió, no? I que l'altre dia el president Mas explicava en el Rei, no? Que és la proposta de pacte fiscal, no? Pacte fiscal què vol dir? Doncs és això que vostè explica, que Catalunya pugui gestionar mitjançant una agència tributària pròpia, recaptar tots els impostos i gestionar-los tots. I després, disposats a pagar a l'Estat d'allò que nosaltres hem recaptat dels impostos que paguen els ciutadans i ciutadanes que viuen aquí, tornar a l'Estat una part que seria l'equivalent al cost d'aquells serveis que l'Estat fa pels ciutadans de Catalunya amb competències que són de l'Estat. Per exemple, nosaltres som conscients que hi ha un exèrcit, t'agradi o no t'agradi, però hi és, que hi ha una política exterior, etcètera, etcètera, que hi ha una casa real, no?, que costa uns diners a l'Estat. Això dividit pel nombre de ciutadans, doncs a Catalunya li costaria tants diners que hauríem de pagar cada any. Com és, a més, sempre hem dit que volem continuar sent solidaris, estem disposats també a pagar un fons de solidaritat per ajudar aquells que tenen menys. Ara, també ens agradaria que aquesta solidaritat fos justa, perquè avui aquesta solidaritat és el 9 o el 10% del nostre producte interior brut. Producte interior brut, com vostè sap, vol dir el conjunt de la riquesa de Catalunya. I això és inaguantable. A Alemanya hi ha una sentència del Tribunal Constitucional que diu que un dèficit d'un land, que és un equivalent a una comunitat autònoma, una regió alemana, no?, que passi del 4%, fa impossible que aquesta regió alemana pugui garantir la integració al mercat interior europeu i el repte de la internacionalització. I nosaltres no tenim el 4, sinó entre el 9 i el 10. Això és el que hem de disminuir a través d'aquest pacte fiscal. Vostè, quan se'n torna aquí de conseller en cap, em sembla que Madrid no està fent res. Se'n sent còmode, Madrid? Sí, que faig coses a Madrid. Se sent còmode, allà? Sí. Li fan cas? Jo em sento còmode. La política, per mi, és una vocació. Per tant, jo em sento còmode allà on m'envien, no? I jo m'hauria agradat ser president de la Generalitat, ho he dit. Ho ha dit alguna vegada. I crec que hauria estat capaç de ser un bon president, no? Però, bueno, som una coalició, Convergència i Unió, Convergència és partit més gran que Unió Democràtica, no van creure oportú que fos jo, es va decidir que fos l'Artur Mas, i jo estic al servei de l'Artur Mas com a president de la Generalitat. Perquè jo no vaig néixer, al Campell, a la província d'Osca, ni sabia què era el nacionalisme ni la política, ni aspirava a tenir cap càrrec. Vaig ingressar en política l'any 74, encara no s'havia mort en Franco, i no em passava pel cap ser retret. Vaig ser després tinent d'alcalde, vaig ser director general de la Generalitat, vaig ser diputat a Madrid, diputat al Parlament Europeu, conseller de la Generalitat, altre vegada diputat a Madrid i president del grup parlamentari. Tot això a mi m'ha anat venint, ho agraeixo moltíssim, però jo no faig política per ser tal cosa. Ara sé que el nivell a què faig política, doncs em pot caure en qualsevol moment una responsabilitat, que l'accepto i intento exercir-la de la millor manera possible. Com que soc persona, tinc molts defectes i segur que no ho faig prou bé, però ho intento fer el màxim de bé. Però no tanca la porta a venir a Catalunya i ser conscient en cap. No tanco la porta, però jo tampoc no m'agrada parlar-ne. Això és la resposta en una entrevista l'altre dia. Però jo estic bé a Madrid, fent i defensant els interessos de Catalunya a Madrid. I crec que li convé a Catalunya una persona com jo mateix a Madrid. La gent no se'n queixa, vull dir, per tant, crec que molta gent no estarà d'acord amb mi, i si poguessin m'enviarien a l'altre món en el sentit físic de la paraula. La gent que ens fa treballar cada dia, també. Bueno, clar que sí, si tothom estàs d'acord amb mi, malament rai. I es dona la circumstància ara per fer la fusió entre Convergència i Unió i fer un únic partit que no continuarà fent la seva? La Unió Democràtica és un partit fundat l'any 31, Convergència és un partit que es funda l'any 75. Si Convergència es funda quan ja existeix Unió Democràtica, vol dir que hi ha una sèrie de gent que troben el motiu i les raons per fer un partit diferent d'Unió Democràtica. Per tant, som dos partits diferents que tenim molt en comú,
però som diferents, tenim diferències. Per tant, si en el seu dia, torno a dir, algú va voler fundar Convergència quan ja existia Unió, va ser per alguna cosa. Si no s'hagués fet d'Unió Democràtica, per tant, com que no se'n va fer, vol dir que tenen raó d'existir com a Convergència Democràtica de Catalunya. Molt bé. Escolti, i un país amb 5 milions d'aturat, té arreglo, això? Tindrà arreglo. Primera, jo no crec que realment hi hagi 5 milions d'aturats. La xifra oficial no arriba a 5 milions, però estem al voltant dels 5 milions. Però si hi hagués realment 5 milions de persones aturades en aquest país, hi hauria una revolució als carrers. Lo d'Egipte es quedaria curt. Desgraciadament, per algunes coses, però positivament per unes altres, hi ha el que he dit abans, molta economia submergida, persones que comptabilitzen com aturades, però que tenen la seva feina. Desgraciadament també em consta que hi ha moltes persones que estan a l'atur, de bé de bo, que hi ha moltes famílies que tots els seus membres estan avui a l'atur, que hi ha moltes famílies, si només cal preguntar a Càritas, que cada cop acudeixen amb més quantitat perquè no tenen ni un sol euro d'ingrés al mes. Per tant, la situació és dramàtica, però no tan dramàtica com la xifra oficial en aquest sentit de nombre d'aturats ens podria donar a entendre. A lo millor haurien de fer o crear radars també, igual que fan per los cotxes, uno a cada carretera, bueno, un cada tram, mirar la gent a veure què és el que estan fent. Sí, sí, és que una de les propostes que jo he fet és reformar el subsidi d'atur. Avui el subsidi d'atur només es tracta que una persona rep uns diners. No, no, aquesta persona que rep uns diners, durant el temps que rep els diners, ha de fer alguna cosa per la societat i per ell mateix. Per tant, ha de fer formació, s'ha de preparar per un treball inclús diferent del que ha fet fins aquell moment, perquè quan algú li ofereix treball el pugui agafar. I si algú se li ofereix treball, que a vegades passa, espero que no molt, però a vegades passa, i diu, no, no, escolta, mira, jo al final tu m'ofereixes 200 euros més i he de treballar un dissabte i ja vaig bé amb l'atur, això no pot ser, això ho hem de canviar-ho també. És a dir, realment qui no tingui feina i no la pugui trobar ha de tenir subsidi d'atur, però qui pugui tenir feina no l'ha de tenir. I en qualsevol dels casos el subsidi d'atur s'ha de lligar no només a rebre uns diners, sinó a preparar-te per tenir una feina diferent i, per tant, estar al servei de la societat. Senyor Duran Lleida, i als nostres joves de menys de 25 anys, què li podem dir? Perquè bueno, continuen engrescat. Aquests tenen una situació molt fotuda, perquè Espanya té el 40% d'atur juvenil. És la xifra més alta de tota Europa, el doble de la mitjana europea. Per tant, aquests pateixen particularment. Però, vaja, tot passa pel que deia abans. És a dir, és per generar riquesa, i la riquesa només es genera creant llocs de treball, i això només es genera mitjançant el que és el suport a la petita i mitjana empresa. Aquest jove ha de tenir esperança en el país. Comprenc que en aquests moments ho deu estar passant molt malament. Aquella gent que no té feina, aquella gent que ha acabat una carrera, que s'ha esforçat, que ha complert molts anys, que potser els pares han pagat la carrera amb dificultats i cada cop i sobte, amb un títol universitari, no troben feina tampoc, malgrat els anys d'universitat i de formació. Per tant, és desesperant. Però aquest país podrà sortir i se'n sortirà. Sense sacrificis, no, però se'n sortirà. I aquest jove ha de poder veure la llum. Ara, també convenen governs que entenguin, reitero, que s'ha de fer coses concretes per ajudar aquells que creen feina, perquè aquest jove no la trobarà si no hi ha un empresari que li creï la feina. Se'ls pot ajudar també que ells puguin, mitjançant l'autoocupació, emprendre una activitat ells, però sobretot aquells que poden crear feina, que de debò es prenguin mesures. I a qui li pot interessar que hi hagi pobres en un país? Interessar a ningú, hauria d'interessar, és completament antihumà, no?, el que hi hagi algú interessat en que hi hagi pobres en aquest país. Això, el pobre, hi ha pobres que desgraciadament, per naturalesa humana, potser ho seran tota la vida. Hi ha persones que, perquè estan sota l'efecte de l'alcohol, de la droga, per la raó que siguin, doncs ja és el destí de la seva vida, malauradament, desgraciadament, no? Però hi ha altres pobres que no, que és perquè no tenen feina, etcètera. Aquestos, doncs, no ens interessa ningú. Els altres tampoc, però els altres és molt difícil incorporar-los al circuit, no? Hi ha també la necessitat d'acció social per intentar-ho fer, però moltes vegades aquesta acció social és inútil. Però interessar no ha d'interessar absolutament a ningú. Amb això de la crisi, hem tocat fons o encara anem en caïda lliure? Jo crec, jo no sóc un savi, per tant, pel que llegeixo, pel que sóc capaç personalment de deduir, crec que la crisi econòmica el pitjor ha passat, però, atenció, vivim en un país, que és Catalunya, que forma part d'un estat, que és l'estat espanyol, que durant molts anys no ha fet bé les coses econòmicament. Per tant, nosaltres ens arrossegarem molt més temps abans de la recuperació que altres països de l'entorn de la Unió Europea. Per què? Jo ho denunciava ja abans de formalment i oficialment proclamar la crisi econòmica, abans ens feia esment també,
hem viscut en un país que teníem bàsicament el sector de la construcció com a principal motiu de la nostra riquesa. Això era exagerat. Construïm massa i ara hi ha vivendes per vendre. Segon, gastàvem massa. Érem un país amb una gran demanda interior. Aquí també tenen responsabilitats els bancs. Abans els bancs, fa 4 dies, no, però 3 anys sí, anaven darrere la gent per oferir un crèdit, per fer-se la casa, per moblar-la, per comprar-se un cotxe. I de cop i sobte aquests bancs no deixen ni un euro en aquell petit empresari autònom que el necessita per circular l'empresa o per si la vol ampliar. Segon defecte durant molts anys que hem arrossegat. I tercer defecte, com que la nostra economia no és prou competitiva, comprem molt més del que venem. I el dèficit exterior era bestial. El país amb més dèficit en termes qualitatius era Espanya. I en termes quantitatius, el segon després dels Estats Units. I Estats Units és molt més important que nosaltres, són 300 milions de ciutadans i una economia la primera del món. Qui venia després érem nosaltres. Això fa que la nostra crisi tingui una especificitat, una singularitat local i fa que, com a conseqüència, porti allò que he dit abans. Malgrat que crec que el pitjor ha passat i que vindran temps a partir d'ara d'una lenta recuperació, a Espanya ens arrossegarem més temps, anirem plans més temps abans d'encetar la curva de la recuperació. Ara, aquests dies que s'han parlat tant de la reforma laboral, vostè creu que tal com ha quedat la reforma laboral hi ha possibilitat de crear més llocs de treball? Jo crec que la reforma laboral en si mateixa, m'explico d'una altra manera, el mercat laboral espanyol és un mercat massa rígid, però tampoc és el culpable de la crisi. Ara bé, sense ser culpable de la crisi, sí que era necessari flexibilitzar més el nostre mercat laboral. La reforma laboral ho ha intentat, però no ho ha aconseguit del tot al meu entendre, especialment si penso en la petita i mitjana empresa. És possible que la reforma laboral per a la gran empresa li hagi quedat molt millor les coses que no passa abans. Però per la petita empresa ha de poder desenganxar-se en un moment determinat del conveni col·lectiu a nivell d'Estat, perquè les condicions d'aquella empresa són diferents i entre treballadors i empresaris ja es posaran d'acord. Si s'han de sotmetre a les condicions del conveni a nivell general, no ho faran. I això no ha quedat ben resolt. Per tant, encara queda quelcom, coses per fer en l'àmbit de la reforma laboral. Aquests dies se'n parla molt també de la reforma de la Constitució. Això es farà, si convé, si tothom diu que és necessari, es farà? La Constitució és intocable? No, la Constitució no és intocable i la prova que no ho és que la mateixa Constitució preveu el mecanisme per reformar-se, per reformar-la. Per tant, no és intocable. L'altra cosa és que per tocar-la convé que hi hagi un consens ampli. Ningú, i menys un grup com el nostre, que té 10 diputats a Madrid, es pot atrevir a plantejar una reforma de la Constitució perquè està condemnada al fracàs, no? Per tant, doncs, han de ser un consens ampli. A mi m'agradaria que no la toquessin massa, la Constitució. A mi m'agradaria que la interpretessin correctament, perquè la Constitució és interpretable de moltes maneres. La sentència del Constitucional de l'estiu passat sobre l'Estatut de Catalunya fa una interpretació de la Constitució molt restringida, molt contra l'estat de les autonomies i contra l'autonomia catalana. I, en canvi, abans el Tribunal Constitucional sobre les mateixes qüestions s'havia pronunciat de manera diferent i havia dit clarament que això també seria constitucional si féssim el que els catalans diuen. Per tant, jo dic no, que no me la toquin massa la Constitució, perquè si es posen d'acord el PP i el PSOE per tocar la Constitució, per Catalunya encara serà pitjor. Per tant, que no me la toquin massa, això sí, que la interpretin no en termes polítics, d'acord amb els interessos d'aquells que tenen un concepte d'Espanya diferent del meu, que la interpreten favorablement a les autonomies, especialment a aquells que, com els catalans, som els responsables que hi hagi autonomia. L'altre dia presentàvem un llibre a Madrid i a la presentació érem 3 persones, un d'ells el president Bono. I el president Bono va dir clarament, escolti'm, si nosaltres, Castella-La Manxa, tenim autonomia, és perquè els militars van volguer en el període de la transició que hi hagués autonomia per tothom per igualir l'autonomia d'aquells que la demanaven, que només eren Catalunya i Euskadi. Diu, a nosotros nos cayó l'autonomia com agua bendita le cae a un niño en el bautismo. Nosotros no esperábamos, tuvimos que buscarnos una capital, una bandera, no teníamos ni idea, no queríamos ser autónomos, no habíamos pedido autonomía. Pasa que se nos dio autonomía para intentar disminuir l'autonomia d'aquells que sí que l'havien pedido. Per tant, si avui hi ha un estat de les autonomies, títol 8è de la Constitució, és gràcies a que realitats com Catalunya, bàsicament, també Euskadi, el País Basc, però sobretot Catalunya, demanàvem llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. A les altres parts d'Espanya no demanaven llibertat, amnistia i estatut d'autonomia, demanaven llibertat i estatut i amnistia, no estatut d'autonomia. Per tant, s'haurien de tractar sapient que aquí hi ha un esperit de voler-nos governar nosaltres mateixos. I quan menys entengui això, més independentistes hi haurà. Quan més besties es diguin, perdó l'expressió,
el senyor Aznar, i es està dient aquest dia, aquests dies, sobre el tema de les autonomies sobre Catalunya, més independentistes creen a Catalunya. Esquerra Republicana va passar de 1 a 8 diputats a Madrid gràcies a totes les declaracions que el senyor Aznar i el PP va fer contra Esquerra Republicana a Catalunya. S'alimenten uns als altres. Per tant, si hi hagués des d'Espanya gent intel·ligenta que entengués la Constitució d'una manera diferent i ens permetés viure tal com nosaltres desitgem viure sent catalans en el conjunt d'Espanya, menys raons hi hauria perquè gent cada cop es torni més independentista o se senti molt maltractada per l'estat espanyol. I vostè no creu que pot arribar el moment que a Espanya se li inflen els ous d'escoltar les queixes de Catalunya, tant queixar-se? Bueno, sí, però quina solució tindrien? Això no... Estem en temps al segle XXI, per tant... Li faré la pregunta d'una altra manera. Catalunya no necessita de gent com la del PP o l'Hospital Quadras de Tor per queixar-se, perquè som un país una mica ploraniques. No sé si... Jo no sóc ploranica, ni vull queixar-me, simplement aixeco acte de la realitat. Jo no però necessito... vostè m'entén el que jo vull dir. Necessitem que el Tribunal Constitucional digui no perquè nosaltres diem... Hi ha un sector de població de Catalunya que ho necessita. Hi ha un sector de població de Catalunya que ho necessita. Com hi ha un sector a Espanya, a vegades el PP, a vegades el PSOE, que necessita també poder utilitzar Catalunya per tal de guanyar vots ells a Espanya. A Catalunya hi ha un sector de gent que necessita una sentència negativa del Constitucional o un maltractament per part d'Espanya per guanyar vots aquí, i a Espanya hi ha gent que desgraciadament necessita que Catalunya es digui alguna bestiesa de que no estoy por los Juegos Olímpicos en Madrid o no sé quantes coses per proclamar doncs, el boicot al cava català. Es necessiten uns als altres, però jo no necessito res en negatiu d'Espanya. L'únic que necessito és que em reconeguin que vull ser el que sóc, que vull estar en les regles de joc i que vull ser ben tractat, que vull continuar pagant a Espanya, que vull pagar no només el que fan a Espanya per mi a Madrid, sinó, a més, vull pagar perquè d'altres pobles d'Espanya puguin tirar endavant, però bueno, que això té un límit, que aquí viu Catalunya molta gent que també té necessitats. I el que no té sentit, no sé, doncs que a Andalusia les operacions de canvi de sexe siguin gratuïtes a costa de la Seguretat Social i que aquí tinguem cues de la Seguretat Social. I a sobre, amb diners que paguem més nosaltres. Sí. Doncs escolti, un andalús que està a Catalunya ho entén perfectament, això. Per tant, no és una confrontació entre Andalusia i Catalunya. El que no pot ser és que aquí tinguem dificultats per certes coses i allà hi hagi el PER. Vostè sap a què em refereixo. El PER en un moment determinat doncs, va ser, i ara no es diu PER, per allò de les penades teòriques, no?, que cobren el pagès, va ser legítim, necessari. El d'empleo sí, rural. Ara ja no es diu PER, té un altre nom que no el recordo. Però, bueno, però hi ha arribat un moment en què això no pot ser. Aquí també hi ha molt pagès a les Garrigues i als meus pobles de la Llitera, l'Aragó, pobles de secà, que molta part de l'any no tenen feina i que malviuen de la terra i també mereixerien poder cobrar. El que no pot ser això. És que aquí paguem, tinguem necessitats i, en canvi, altres indrets doncs, puguin utilitzar diners que, en el fons, provenen del que paguen els ciutadans d'aquí, els andalusos d'aquí, que viuen aquí, i les coses no vagin com han d'anar. Bueno, que precisament perquè el camp... La gent que està treballant al camp està tan mal pagada que els nostres joves van fugir del camp i el camp està com està. I necessitem, perquè els pallesos són més grans de 65 anys. Aquí em permet una altra reflexió, perquè això també aquests darrers anys, clar que des de Barcelona l'àrea metropolitana senten menys, però hi ha una cosa que diu CEPES, zones de protecció d'aus, que per exemple Lleida, la política mediambiental dirigida per Iniciativa per Catalunya, ha fet que limiten el nombre d'hectàrees que es poden regar, no? Des d'aquí s'ha d'entendre, des de Barcelona, ara no estem a Barcelona, que estem a Santa Coloma, però des de Barcelona, des del poder de la Generalitat, s'ha d'entendre que el medi ambient, el principal defensor, és el tio que viu en un poble, perquè és el seu hàbitat de cada dia. I si nosaltres volem trobar pobles ben cuidats per anar a passar el cap de setmana, hem de fer possible que la gent es pugui guanyar la vida visquent en el poble. Si el que fem és que la gent no pugui guanyar-se la vida visquent en el poble, tots vindran a l'àrea metropolitana. I aquí ni cabem tots i al mateix temps provocaríem... Ni hi ha lloc per tot, no, però abans, encara que hi hagués... Encara que hi hagués, la resta del país quedaria desert i no ens convé per l'equilibri del territori. Per tant, hem d'entendre molt des d'aquí la necessitat d'ajudar al món rural. Molt bé. I això també vol dir que amb el PP hi aniríem pitjor? Si guanyés a Espanya el PP a les properes eleccions, si li guanya majoria absoluta, sí. Del 2000 al 2004 vam anar malament, en tots els sentits. Guerra d'Iraq, lleis que aprovaven contra l'oposició del govern de Catalunya, etc etc. No? Canvi, del 96 al 2000... amb el PP, que el dia que van guanyar les eleccions cridaven allò de
Pujol, Enano, habla castellano, i el dia següent parlava en català amb la intimitat, aquell PP va suprimir els governadors civils. Aquell PP d'aquella època condicionat per Convergència i Unió va invertir en l'ampliació de l'aeroport, que ara s'ha penjat la medalla en Zapatero, però que ve d'aquella època. Aquell PP va suprimir la mili obligatòria perquè Convergència i Unió va posar sobre la taula la supressió de la mili obligatòria. Aquell PP va treure la Guàrdia Civil de les carreteres perquè Convergència i Unió va demanar poder tenir els Mossos d'Esquadra a les carreteres. Per tant, depèn del PP. Si és un PP majoria absoluta, malament per Catalunya. Crec que també malament per Espanya, com hi va haver-hi la majoria absoluta del PSOE, però sobretot per Catalunya malament. Per tant, aquí la gent, aquella gent que té ganes de castigar, ara faré campanya electoral, que té ganes de castigar el PSOE, el Zapatero, perquè en aquesta tipa, i que al mateix temps no vol una majoria absoluta del PP, aquella gent que viu a Catalunya, parli la llengua que parli, aquesta gent ha de saber que només hi ha una solució, que és ajudar-nos a nosaltres i reforçar Convergència i Unió. No està fent campanya, està dient el seu pensament, però en veu harta. Senyor Duran Lleida, tornem a casa. Catalunya està en bones mans? Jo crec que està en les mans dels millors, com diu el president Mas, no? Té un bon govern, és un govern excel·lent, de gent molt preparada, és un govern que comença a rodar, clar, portar una persona que és catedràtic de SADE, que és un gran expert en el món de l'empresa, que no ho és només a nivell teòric, sinó ho és a nivell teòric i pràctic, perquè forma part de consells d'administració d'empreses que l'han cridat per aportar la seva sapiència per gestionar una empresa, bueno, passar d'aquest món acadèmic al món de la política, home, hi ha un procés que no li podem exigir a aquesta persona que en 100 dies doncs, ja ho hagi après tot, no? Però hi ha un govern, vaja, si em permet, sé que no està bé, no? Però comparar-ho amb l'anterior li dona 100 voltes. Vull dir, avui és un govern de senyores i senyors en preparació i que no farà cap d'ells quedar en ridícul al país. Deu ser com a conseqüència d'aquest canvi de passar de lo privado a lo polític que jo noto que el nou govern hi parlen molt. Bueno, jo crec que parlen, no sé si teniu aquesta sensació. Jo crec que parlem massa els darrers dies. Massa? Molt. Sí. Molt. Jo crec que hi ha hagut masses declaracions de masses consellers. Estic d'acord. Però possiblement també, com vostè diu, sí, la raó de la inexperiència política. Possible, jo crec que hi ha hagut més declaracions del compte a les darreres setmanes, massa pressa en tenir entrevistes a tot arreu. Perquè en el meu poble diuen d'hablar t'arrepentiràs que de callar nunca. Claro, tu eres dueño de tus silencios y esclavo de tus palabras. Sí, senyor. Dicho sí, d'altra manera. Doncs, quina és la prioritat del govern? L'atur? L'economia, exacte. Però atenció, l'atur, sabent, perquè si no estem enganyant la gent, que els llocs de treball, torno amb la cantinela de sempre, no els crea el diari oficial de la Generalitat, no els crearà el senyor Mas, els llocs de treball. Els llocs de treball els crearà vostè, la seva empresa, i els crearà aquest taller d'aquí la cantonada, i els crearà el petit i mitjà empresari. I aquest li hem d'ajudar, li hem de posar les coses fàcil. I el seu fill que vegi que el seu pare a l'administració no li toca el botet cada 2x3 i se n'atipa, perquè llavors aquest jove tampoc voldrà continuar fent d'empresari, voldrà ser funcionari o mosso d'esquadra. Per tant, intentem posar les coses fàcils. Fem un govern, i aquest ho és, amic de l'empresari, amic de l'emprenedor. Simplifiquem tràmits. Una de les coses que vol fer el president de la Generalitat, Artur Mas, amb el seu govern és el següent. Ara, quan un vol obrir una activitat, ha d'omplir 30 papers. I fins que no ho té tot llest, no pot començar l'activitat. Fem al revés. Vostè comenci. Sàpi que ha de reunir aquestes condicions, atenció, però vostè comenci. Després ja veurem si les ha reunit, però vostè comenci. Invertir els termes, no? Un govern amic de l'emprenedor, perquè és aquest qui pot crear els llocs de treball. A partir d'aquí, el nostre objectiu seria deixar l'atur a la meitat, però sols no podem fer-ho. El que hem de fer és posar les bases perquè aquells que poden crear treball, que no som nosaltres, nosaltres més aviat el que haurem de fer és disminuir el nombre de funcionaris contractats eventualment, no pas aquells que tenen la plaça guanyada per oposició, i per tant no en contractarem de nous. El que estem fent, hem suprimit un 20% de conselleries, hem suprimit un 23% del càrrec i hem suprimit un 40% de càrrecs de confiança. I en aquesta línia anem i encara apretarem més. El que heu de fer el màxim que pugui perquè caixes i bancs puguin facilitar a aquestes petites empreses diner corrent. Sí. Perquè si no hi ha gent que troba que té de tancar. Sí, però i tant. Aquest, juntament amb la morositat, la liquiditat, són els dos principals problemes d'aquest tipus d'empresa. Abans se'n remarcava, però això no és una qüestió del govern de Catalunya, que dic clar, això és una qüestió del govern de l'Estat. Aquí tota la reordenació del sistema financer és clau per veure que realment torni confiança al sistema financer i, per tant, hi hagi fluïdesa de crèdit, que és el problema que abans li deia, tenen avui molts empresaris, allò que deia, que abans, 3 anys, el banquer anava darrere de la gent per oferir-li crèdit, comprar la casa, cotxe, etc., i avui vas a demanar per la teva empresa amb molts avals i no te'n deixen.
i llavors hi ha un organisme oficial que és l'ICO, Institut de Crèdit Oficial, que ve a ser una banca pública, que des del primer debat econòmic que es va fer amb motiu de la crisi, Servidor va dir, escolti'm, utilitzem l'ICO. Quan no funciona la privada, jo no sóc partidari de la banca pública, però si no funciona la privada per les raons de manca de confiança, de que estan enganxats amb la construcció, utilitzem la banca pública. I tant el PP com el PSOE em van dir, vostè vol estirar com un xiclet el ICO i això no és possible. Bé, finalment van obrir línies de crèdit a l'ICO, que hi pot anar l'autònom, el petit i mitjà empresari, però no han adaptat, no s'han sabut adaptar. I encara avui, quan tu vas demanar un crèdit en un banc, a l'oficina de la Caixa o de l'entitat que sigui aquí a la cantonada, almenys podrà seure a la taula el director i el director et dirà, mira, noi, no t'ho deixo. Però tu te'n vas a l'ICO, introdueixes les teves dades en una màquina i és la màquina que et diu que no. Ni tan sols tens capacitat per parlar i raonar amb una persona perquè demanes els diners. Per tant, no ha sabut aprofitar el govern del senyor Zapatero, l'Institut de Crèdit Oficial, com a banca pública per suplir la, en aquest moment, ineficiència de la privada en quant a la garantia del capital i, per tant, del crèdit. El proper 10 d'abril Barcelona vota el dret a decidir. Què li sembla? Com anirà això? No ho sé, jo crec que hi haurà un nivell de participació molt modest, segurament. La veritat és que jo, respecte a les consultes populars aquestes, la posició oficial de Convergència i Unió és que nosaltres no n'hem impulsat cap, que allà on ha estat necessari ens han demanat un local o unes urnes, ho hem facilitat, com ho facilitarà el govern, però no hem tingut més implicació, no? Per tant, no sé com anirà. Però que quedi clar, que sigui quin sigui el resultat, pot tindre un valor testimonial, però vull dir que no són vinculants, per tant, no és que estem fent un referèndum de debò i que les conseqüències pràctiques d'aquest referèndum doncs, siguin en el futur determinants pel país. No és això. Vostè l'altre dia va sortir a la premsa dient, escolti, el president de la Generalitat no és el president Pujol. Se li ha anat la rosca al president Pujol aquest dia en les seves manifestacions? No. O té una edat ja per poder dir allò que li sembla? Jo crec que té una edat per poder dir allò que li sembla, no? I té un full de serveis també per poder dir allò que li sembla. Ara bé, jo deia a la mateixa entrevista, escolti'm, el que digui el president Pujol sempre s'ha de llegir i escoltar amb atenció, no? Però dit això, bé, a partir d'ara jo no vull polemitzar amb el president Pujol i per tant el president en aquests moments és el Mas, no? Per tant, doncs, és el que marca la full de ruta del país com a president que ho és de Catalunya i a més vol ser president de tots, dels independentistes i no independentistes, dels d'esquerres, dels de dretes, dels que parlen castellà, dels que parlen català, dels que hagin nascut a Catalunya o hagin vingut d'altres indrets de l'Estat o d'altres indrets de fora de l'Estat. President de tothom. Per tant, aquest és el president, l'Artur Mas. Quina és la seva major preocupació a hores d'ara? L'atur, la situació econòmica. No n'hi ha d'altra. I la principal prioritat, Convergència i Unió a Madrid, que és on dirigeixo jo la política, i en tenim quan secretari general de Convergència i Unió, la del govern de la Generalitat també, aquesta és la nostra principal preocupació, l'atur, la crisi econòmica. Feia molt que no venia per Santa Coloma? Feia temps que no venia per Santa Coloma, almenys per estar-hi una estona, sí. Molt bé. Però ha trobat el camí, perfecte. Ah, sí, perfecte. M'hi han portat, mentre jo anava treballant. Per tant, també l'han portat. Déu-n'hi-do. Escolteu una cosa. Aquí teniu la vostra càmera. Segurament que pensava que li preguntaria allò que no li he preguntat, però que vostè se'n vol explicar, que a més s'explica molt bé. Jo li agraeixo molt que hagi estat amb nosaltres aquesta nit i ara ho pot dir. Gràcies i bona nit. Molt bona nit, no? Jo agraeixo aquesta oportunitat que no sabia que tindria al final d'aquesta entrevista. En primer lloc, per saludar-los a tots vostès, però sobretot per intentar traslladar-los fe amb el país. Vostès parlen la llengua que parlen, hablen la llengua que hablen, viven donde viven y hayan nacido, hoy viven en Catalunya, viuen i convivim tots a Catalunya. Aquest és un país que té futur i hem de creure en el futur d'aquest país. No van bé les coses, però ens en sortirem. Ara, tots plegats, vostès han d'exigir que el govern de la Generalitat hi aporti tot i més, però vostès també han d'intentar contribuir tant com sàpien perquè realment aquest país pugui tornar a ser el gran país de les oportunitats que ha estat per molts dels que vostès ens escolten, especialment per la gent de la meva edat i per gent més gran que jo.